Bon dia, noies, què tal són? És 8:45, estic aquí esmorzant, crec que és el primer dia del curs, sense exagerar, que estic esmorzant abans d'anar a la uni. Però és que m'he dormit, al nivell de llevar-me a l'hora que hauria d'estar sortint per la porta. Llavors ja no em donava temps i he estat valorant les opcions que tenia, que era o bé llevar-me corrents i anar corrents fins a la uni, rotllo vestir-me superràpid i tot, o saltar-me a primera hora i tenir més temps per preparar-me. Ja ha estat el que he escollit, però al final, vull dir, per un dia que em salto classe, bueno, són coses que passen, no tinc res avaluatiu, per tant ja està. No passa res. Hola noies, què tal? No us he gravat res perquè em trobo fatal i a la que hem sortit de la Bíblia una mica abans de les 11 he anat directes a classe i ara he sortit i he anat pitant cap a casa perquè em toca fer el dinar i em trobo molt malament. M'he pres alguna ara, per fi, i estic esperant que em faci efecte mentre tallo ceba i ploro per la ceba, no per cap drama. Avui faré nyoquis amb xampis i bacon. Doncs, bueno, he tallat la ceba, una cosa que odio més, perquè em ploro molt, però bueno, al final del dia és el que té, no? Tinc moltes ganes de menjar nyoquis, però em trobo fatal, llavors, com no em passi, no els gaudiré gens. Això, ara us aniré a ensenyar la recepta, no té gens de misteri, però bueno, us ho ensenyo igualment, perquè l'altre dia vaig ensenyar-vos tampoc, o sigui, també el pollo al curri, i tampoc tenia gens de misteri, però crec que us va agradar, per tant, bueno, també està bé veure com la meva part una mica més cocinitas, no? Que està començant ara, però bueno. Noies, per fi he acabat de tallar ceba, ja no ploro, i l'estic durant una miqueta al wok i després hi tiraré el bacon. Veieu, ara hi he tirat el bacon i a la que es duri una micona hi tiraré els xampinyons. Vale, de sobte m'ha aparegut aquí la meva càmera professional de companya de pis que tinc, la Júlia. Bueno, total, que ja tinc els nyoquis fets i he tirat els xampinyons i a la que m'ha semblat hi he tirat també els nyoquis i a la que m'ha semblat també he tirat la nata. Vull dir, no ha estat l'estona que ho he inventat. I jo crec que han quedat molt bons. Mireu quina bona pinta que fan, tanta nata, que sucosos. Així que fantàstic, cocinera de l'any, de sobte, no? De sobte als vlogs m'han estat sortint les meves skills cuineres. I això, que properament en veureu més. Què, ho trec ja, no, això? Fa molt bona olor, How? Joder, és que... Faig així, How? D'avui. Va, Déu-n'hi. És que no em va bé fer-ho així, ho he de fer així, perquè si no... Planta-la sobre la taula. No, perquè ho veuré, per darrere. Amor meu. No, i si a mi m'ha tocat xocolata. Ara ja estàs. Clar. Avui tampoc la compartiràs. Yay! Ara. Molt bé, sí. I a mi em tocarà... Ui! És el llapis. De celles, d'ulls, de llavis, de què serà? La Júlia que ja ho sap. Té això per tu. Gràcies. T'has sentit pressionada per la càmera? No. És un Eyeliner. iPencil. I demà acabem la primera meitat del calendari d'advent, És un succés tan fort. Bon dia, noies. És que és fortíssim, O sigui, són... I m'he dormit, però us explico la situació. He acabat de dinar, que estaven boníssims, perquè han quedat supercremosets i boníssim. I m'he dutxat. Un cop dutxada, m'he eixuat el cabell i tot. M'he posat dins al llit, que volia llegir, de fet. He llegit 0 pàgines. Gairebé 2 hores dormint. He de fer coses, O sigui, pretenia passar-me tota la tarda al llit, però crec que no estic tan malament com per quedar-me al llit. Estic valorant les meves opcions. Val, noies, tampoc hi he d'anar a valorar, perquè en una hora s'hauria de penjar el vlog més, per tant, començarem per editar-lo més.
Val, noies, ara penjaré el Vlogmas, que ja l'he editat. Estic molt enfadada amb CapCut, perquè jo edito amb CapCut i no vull gastar els diners en un editor quan n'hi ha de gratuïts. Què passa? Que jo estava editant els Vlogmas tots com amb una estètica bastant semblant, perquè així doncs tinguessin, no?, una cosa semblant. Doncs CapCut ha decidit que em quedo sense poder-ho fer perquè m'han posat d'un dia per l'altre els meus efectes que feia servir, tots pro, per tant doncs he hagut de canviar. Em sap greu que hagi hagut de canviar-ho, però bueno, al final, vull dir... vull mirar de fer-ho amb un altre editor, si no, perquè si m'han d'anar posant tot privat, bueno, pro, doncs no em ve de gust, i ja està.